exemple, per veure les possibilitats que ofereixen tant la participació pública com la ciència ciutadana. Us haig de dir que queda molt camí per recórrer i l'objectiu d'avui és justament despertar l'interès per a aquest tipus de projectes, especialment pel que fa al soroll. En aquest sentit, al finalitzar el Petxa-Cutxa, com us he comentat a la primera part, hi haurà a la vostra disposició l'espai Marketplace que gestiona el company Gonçal Luna de la Diputació de Barcelona, tècnic d'Educació Ambiental, i que en aquella pissarra al principi podeu apuntar-vos per les trobades de networking que més us interessin. Per últim, agrair a tots els ponents, els que estan aquí dalt, en aquesta taula i els que estan durant el públic, no m'hi caben tots, per tant us aniré cridant en grups, doncs agrair-vos la vostra participació i que sapigueu que valorem molt l'esforç que feu venint avui aquí. Començo. A la taula ara mateix tenim la Cristina Anton, que és professora de Física i Química de l'Institut Anna Gironella de Mundet, i ens va explicar el seu projecte. La presentació l'hem titulat Stop Firing perquè és una frase molt recurrent als instituts. Llavors ens preocupa que els alumnes cridin massa pels instituts, però si estàs preocupat no fas res, només et preocupes. Llavors el que hem fet nosaltres és passar d'aquesta preocupació a una ocupació. Ens hem ocupat del problema. Ens anem a presentar-vos això. Anem a veure. Cap endavant. Per començar, el nostre institut, us presentem a l'institut, doncs som a la Gironella de Mundet, tenim la sort d'estar en un entorn natural superprivilegiat, estem molt contents d'on estem, tenim aproximadament 1.000 alumnes i 90 professors, per tant som moltíssima gent a dintre, que fem molt de soroll, tenim secundària, batxillerat, cicles formatius, PFIs, som molt actius, com veieu aquí formem treballs pel canvi, hem introduït la metodologia d'aprenentatge per projectes, estem al projecte de la motxilla bioclimàtica, del que naixerà tot el que us parlaré jo ara. Participem en projectes europeus Erasmus+, organitzant cursos per a estrangers, tant per professorat com per alumnat, viatgem també nosaltres. I en part competicions de robòtica, de fet avui comença la competició International Vex Robotics a Kentucky i el nostre equip va ser guanyador nacional i estarem allà competint. O sigui, ja veurem al final del dia d'avui com ha anat la competició. Doncs comencem. Com comença tot això? Comença el curs 2015-2016. Jo llavors em trasllado del centre en què estava treballant, em trasllado a Mundet, em vaig fer la idea de matèries física i química, tinc un grup classe estupendo de segon de l'ESO, i em criden i em diuen, mira que hi ha aquesta noia que es diu Anna, que té una cosa per oferir-te, amb el CRP d'Horta Guinardó, que vingui, xerrem, i m'ensenya això, una maleta plena d'aparells, i dic, doncs vinga, va, anem a provar, anem a provar. Anem a l'aula, un dia amb els alumnes, i ja es presenta, diu, soc l'Anna Guillena, d'Andrés Sigó, jo em dedico a medi ambient, tal. Què penseu del vostre institut i de la vostra aula? I els meus alumnes li van dir, què hem de pensar? Doncs mira on estem, és estupendo, fantàstic. L'Anna va posar la seva millor cara de pòquer, els va donar els aparells, explicar com funcionava, vam fer unes activitats, i el resultat va ser un desastre. A partir d'aquest desastre, l'Anna ens deixa la motxilla durant 3 setmanes i durant 3 setmanes nosaltres muntem un projecte. Muntem un projecte que li vam dir Estudi bioclimàtic de l'aulari de l'ESO. Durant 3 setmanes aquests alumnes van estar prenent dades, van fer els seus estudis sobre les aules on ells estudiaven i al final de tot van fer unes propostes de millora. La nostra idea fent això, primer era saber com era l'institut. Però la idea principal és que nosaltres, l'institut, clar, és un lloc on els nanos venen, se'n van, però per nosaltres és important que sentin que és casa seva, i passen moltes hores. I per tant, qui millor que és que ens diguin que no funciona dins de l'aula. Jo passo 3 hores segon de l'ESO, però ells hi passen 30. Llavors, jo entro, surto, si avui plou o fa sol, doncs tinc millor o pitjor ambient, però ja està, me'n vaig, però ells estan allà sempre. Llavors ens van posar totes aquestes propostes diferents, posar persianes, vidres transparents, climatització, sistema d'il·luminació potent, posar sonòmetres, ventilar les aules, disminuir la ràdio. Alguna cosa hem fet durant aquest temps. Per exemple, les persianes i cortines automàtiques ho hem fet. Des de l'any 2015, que no n'hi havia fins a l'actualitat, totes les aules de l'ESO tenen persianes automàtiques o tenen cortines per poder regular el pas de la llum. Les altres, en ello estamos. Som escola pública, tenemos lo que tenemos. S'acaba aquest any. Arriba el curs 2016-2017. Aquest projecte que els nanos aquestes propostes, els nanos els van presentar a direcció de l'escola
la direcció li va agradar el que havien fet. Els profes van veure que els alumnes no estaven a l'aula perquè jo els tenia a correr pel passadís amb els aparells, prenent mesures, ara entrava a una aula. Què puc prendre una mesura avui aquí? Què puc deixar aquest aparell aquí? I els professors a poc es van animar, van anar apuntant. I l'any passat ja vam ser 7 professors, ens vam plantejar una cosa diferent, vam dir, doncs allò, 3 setmanes, ja que fem metodologia per projectes, doncs anem a fer un projecte d'això. I vam crear un projecte amb 15 equips formats per 60 alumnes de segon de l'ESO, un repte, 3 mesos, i aquest repte es va convertir en el primer congrés de medi ambient que vam muntar nosaltres de l'escola. Què feien els nanos aquí? Doncs els nanos prenien mesures, se'ls feia una formació de tot el que hi havia i al final ho presentaven en format de congrés internacional perquè ho feien en anglès, una part, l'altra part en castellà. Per les famílies. Coses que vam presentar, un grup va presentar coses, us presento només coses acústiques, doncs van voler insonoritzar una aula, van estudiar materials, les seves mostres, tots els seus, investigant, fent les seves maquetes i al final van fer un pressupost, què ens costaria insonoritzar una aula? Això es presenta a direcció i la direcció estudia si li agrada o no li agrada. Un altre d'ells, ells van fer servir també les dades de contaminació acústica i van fer un Kahoot, és a dir, una qüestió de conscienciació mediambiental. D'acord? El Kahoot, si algú no el coneix, és una eina molt fàcil per poder fer una mena de presentació, per poder valorar els coneixements que té la gent, doncs ells van preparar un Kahoot per l'alumnat de l'escola i pel professorat per veure què s'havia vist d'aquest tema o d'un altre. Doncs aquest any hem fet el segon congrés. Hem millorat una mica, perquè tot s'aprèn, i els nostres nanos que han fet, aquests equips s'han constituït en empreses mediambientals, amb el seu nom, amb el seu logo, i cada un d'ells ha triat un tema mediambiental a treballar. Volien acústica, volien aire, volien el que volguessin. Ells han fet tota la seva part formativa, tota la seva part d'investigació i al final han proposat les seves solucions. Un dels seus grups que està aquí present, que ens han acompanyat avui, aquesta és la seva solució, un sonòmetre en forma de semàfor creat per ells. Com us dic, no tenim molts diners, així que he fet per ells, doncs que és la seva maqueta, van fer el seu pressupost, van dir si el comprem ja fet 120 euros, però nosaltres els podem fer, a més tenim robòtica al centre que ens poden fer els sensors, per tant, si el fem nosaltres seria molt econòmic. Doncs és la seva proposta. I un altre equip que també està aquí, són aquests, l'equip de l'EcoK, ells van triar també insonoritzar les classes i penjar cartells als passadissos amb missatges reivindicatius perquè la gent no cridi, d'acord? Jo us explicaré 4 coses. Som al Delta, som en un espai privilegiat, segons com es miri, tenim un port, un aeroport, però estem al Delta de Llobregat, tenim una platja recuperada des de l'any 2005 en posar-se en funcionament la depuradora del Prat, del riu Llobregat, que recull l'aigua bruta de quasi bé 1 milió de persones. Tenim una zona d'aiguamolls, tenim una pineda litoral de les més ben conservades en tot el territori i tenim uns espais naturals protegits. Nosaltres fa 30 anys que ens dediquem a fer activitats d'educació ambiental, els vam celebrar durant tot el 2007. Aquí hi ha alguns dels indicadors que vam destacar quan vam fer la celebració. Us els deixo aquí en la transparència, quan us arribin a les presentacions ja les mirareu. Activitats per les escoles i pels instituts, també per escoles bressol, en fem moltíssimes. També fem activitats de ciència ciutadana, fem censos d'orenetes, fem censos d'aus hivernants, instal·lem caixes niu i incorporem la informació que recollim en el caixes de Dornito, caixes niu.cat o una cosa així també, i sobretot treballem aspectes vinculats al territori. I una manera d'aproximar-nos al territori, que ens va semblar interessant i una mica innovadora, és a través dels sons. La metodologia, aquí el projecte Alumnes Gestors del Territori, perquè és com nosaltres bategem totes les activitats en les quals els alumnes, amb la seva feina, aporten informació en la gestió de l'espai. Tots les aus que els alumnes identifiquen passen a formar part de la memòria de gestió del Consorci dels Espais Naturals, per exemple. Doncs aquesta activitat que es diu Delta Zona també l'hem posat sota aquest ventall perquè tota la informació que els alumnes registren també queda com a base
científica per poder consultar. Vam començar l'any 13, el curs escolar 2013-2014, actualment han participat 16 grups, sobretot secundària, tot i que també hem fet alguna activitat per famílies, i hem treballat captant sons tant en els espais naturals com en els parcs públics de la ciutat. D'acord. Doncs l'objectiu... Aquesta no té? Sí. Ja us la mirareu. Els objectius i en què consisteix. L'activitat, perdoneu, l'activitat té 3 sessions, una primera en la qual s'ensenya com funciona la gravadora i els auriculars, es fa una pràctica fins i tot a la mateixa aula on estem. Després el que es fa és un itinerari per l'espai, ja sigui un espai natural o un parc urbà on es capten els sons, normalment es treballa per parelles d'alumnes, i després es fa una tercera sessió a l'aula, en una aula on es treballen els sons, es treballen amb un programa que es diu Audacity, es netegen, s'amplifiquen, i després es pengen en una plataforma que es diu Freesound, que la Sònia us explicarà amb més detall, en la qual els sons s'etiqueten i també es geolocalitzen. I és una plataforma on hi ha sons de tot el món. Molt bé. Doncs per fer aquest projecte comptem amb experts que coneixen sobretot el tema, molt experts en el tema de paisatges sonors i també el tema de sons de la natura. Tenim gent que té un gran coneixement de les aus i especialment des de la perspectiva del so. I a part d'això, la resta, clar, el capital humà és molt important, però la resta de materials, la idea és que siguin el més fàcil de replicar possible, perquè això és ric, quanta més pugui fer, quanta més centres millor. Treballem amb gravadores portàtils, amb auriculars i amb eines obertes com la plataforma Freesound, que és una plataforma oberta amb llicències Creative Commons, i el software lliure Audacity, que ens permet l'edició de sons. Després fem unes fitxes de registre dintre del treball de camp on els participants anoten els sons rellevants que han enregistrat i que després els pot servir per incorporar aquells sons a la plataforma Freesound. La idea és que dintre de tot el que fem és que treballem molt amb obert, en compartir, en l'objectiu de compartir, que es puguin reutilitzar els recursos. Aleshores, com a part d'aquests tallers, acabem amb un mapa sonor, que el que fem és que, com a part de la plataforma Freesound, ens permet generar aquests mapes i geolocalitzar els sons que s'incorporen. I la idea és que, com el concepte aquest del Google Street View, tu pots fer una passejada virtual amb imatges, la idea és que tu puguis fer una passejada virtual amb sons i que tu puguis passejar pel Delta de Llobregat sentint els sons que se senten en cada punt. I això ho han fet els propis alumnes que han participat. I és una experiència molt interessant, després perquè quedi constància. Us volia ensenyar una altra cosa més, és que de tot això vam crear uns materials didàctics que estan en obert, que són pensats perquè tot això es pugui replicar i es pugui fer en altres espais, i estan a la web de Fonos. Fonos és una entitat vinculada a la Universitat Pompeu Fabra i tenim aquí el link perquè si algú vol descarregar els materials hi ha un videotutorial també explicant-ho. Ràpidament m'agradaria a veure si poguéssim sentir algun so que han enregistrat alumnes. Al final hi ha també sons, moltes vegades hi ha sons dels avions. És el primer que graven. Són ambients, però ells acaben aprenent sobre les espècies dels ocells, per exemple, o sobre les espècies animals, a través del seu so. I és un treball molt interessant. I al final acaben fent gravacions de molta qualitat. I per últim, presentar-vos ràpidament Freesound, que és una plataforma desenvolupada a la Universitat Pompeu Fabra fa més de 10 anys, que compta actualment amb més de 6 milions d'usuaris i és molt activa, amb 50.000 visites diàries, i l'últim any, per exemple, s'han descarregat 16 milions de sons. L'objectiu, com us diem, és la reutilització dels sons. Els participants pugen sons i els poden descarregar sota llicències Creative Commons i aquí us deixem alguns links d'interès que dic. El programa ofereix
un taller i una diagnosi, ofereix la instal·lació d'un dispositiu que és un sonòmetre lluminós, com aquell semàfor que ha sortit abans, que s'encén quan hi ha molt de soroll en un espai. Ofereix per centres de segon any una activitat de confeccionar un mapa de soroll al voltant de l'escola, que és un projecte que està tenint molt d'èxit de participació directa dels alumnes en el seu mapa de soroll i després en comunicació amb l'Ajuntament i diàleg amb el mapa propi de soroll de la ciutat aprovat per l'Ajuntament. Oferim assessorament tècnic i acompanyament. Molt important, intercanvi d'experiències, que quan uns centres expliquen què se'ls ha corregut fer a partir de la nostra entrada, que és donar un taller, fer una diagnosi i explicar alguns conceptes bàsics. Parlarem d'acústica, recordar els decibels, els espais, la reverberació, l'absorció. A partir d'aquí ells treballen això lliurement de les maneres que se'ls ocorreix. I hi ha reunions de trobades amb intercanvi d'experiències. Les escoles més proactives acaben animant a la resta, donant idees i engrescant i veient les possibilitats que es poden fer. Després també coses que oferim des de escoles més sostenibles és el préstec de sonòmetres, que ja les escoles poden anar demanant en préstec diferents sonòmetres i veurem com ha evolucionat aquest tema del préstec de sonòmetres, que és força interessant. Poden demanar sonòmetres i seguir fent els seus mesuraments de camp, traient les seves conclusions, etc. Ara venen les gràfiques que són molt ràpides, ens hem entrat una mica en la intro, però per exemple, una dada interessant, això són 45 menjadors escolars, la reverberació a freqüències mitges mesurada de 45 menjadors escolars. Tenim fins al moment una participació de 64 escoles en aquest programa. El número de centres que participen cada any està limitat per poder realment atendre tots els centres que s'hi apuntin. I de moment, cada any complim amb les places límits. De les mesures que fem quan anem a fer el taller a l'escola, a explicar conceptes i també a fer una part pràctica d'ensenyament de funcionament de sonòmetres, mesurem reverberació, que no són decibels, i aquesta és la gràfica. La línia negra, per sota, serien els menjadors que tenen una reverberació bona, adequada. I per sobre la línia negra són els menjadors que estan malament, perquè serien condicions acústiques de reverberació. Aquí tinc un resum en percentatges. O sigui, un 18%. Això és sobre 45 menjadors escolars, o sigui, tenim, no sé si 800 o 900 centres educatius a Barcelona. És a dir, que no podem extrapolar dades perquè és una estadística pobra, però bé, dels 45, 18% acústicament estan bé, 33% estan malament i 50% gairebé estan molt malament. En quant a reverberació, això està molt bé, perquè ens donem compte de com estan els espais. Sí que és cert que hi ha una normativa des del 2010 que obliga a les escoles noves a col·locar absorció a menjadors, a passadissos, a aules, però clar, abans del 2010 les escoles existents estan com estan. Fent això, moltes escoles, després de passar i de reflexionar i de mesurar i de conscienciar-se que el problema no és només que els alumnes cridin, sinó que l'espai no és bo, les escoles prenen accions a millorar l'acústica del seu espai. Activitats que fan. Això són propostes que ja fan lliurement les escoles. Algunes en el menjador decideixen un cop al mes fer el dia del mim i tothom parla fent mímica i un se n'adona que bé que s'estan quan es redueixen els crits o les veus fortes. Altres dissenyen els seus minutets, el fort i el fluix, per indicar més soroll o menys soroll. Abarquem escoles de moltes edats i diversitats. A vegades s'aplica el programa a quart de primària, a vegades estem a primer d'ESO, a vegades a... Per això veieu també propostes molt diferents. Altres coses, murals, moments de silenci, de relaxació, evitar arrossegament de cadires amb tècniques més o menys divertides, també més activitats tipus mim, ajudar a reduir la reverberació, millorar l'acústica de patis, de llocs semicoberts o de menjadors també i aules. Pòsters pels passadissos, bé, s'engega una sèrie de propostes molt interessants. Això és el que us deia de l'activitat del mapa de soroll que fan els alumnes al voltant de l'escola i aquí es veu, aquest és el pòster retorn que fa l'Ajuntament un cop analitzat el mapa de soroll de l'escola i veient el seu mapa de soroll i explica una mica les diferències i com està el percentatge de soroll al voltant de l'entorn del centre educatiu. Molt important a l'hora de fer el mapa de soroll, més que la confecció del mapa en si, els resultats que s'obtinguin, els hi fem entregar unes conclusions de la confecció d'aquest mapa i propostes de millora. I propostes
de plans d'acció, com reduireu el soroll al voltant de l'escola, quins són els problemes que veieu. Ens mirem totes les conclusions i les posem en comú i a debat a l'hora que ens reunim fora de temps. Totes les escoles. Vale, molt ràpid. Vam començar amb 8 sonòmetres el 2014, i en tenim 41 en préstec. Perquè la demanda és creixent de sonòmetres per poder fer coses, utilitzar-los, etc. Centres que demanen sonòmetres, òbviament, també creix. Número de préstecs també està creixent. Sonòmetres deixats en préstec. L'any passat va ser brutal de la demanda que va haver-hi d'activitats al voltant de mesures sonomètriques i mesures de contaminació, però estem al voltant, i aquest any encara no ha acabat, de 250 315 sonòmetres deixats en préstecs durant un curs. És a dir, que el servei de documentació ambiental de préstec va que no pots més. Deixant sonòmetres en un centre, en un altre centre, això és molt bo. I després també tenim altres recursos com la maleta de sons i sorolls, on hi ha molts experiments per fer, i aquí sí que es manté un ús i una demanda d'aquesta maleta que acompanya a les mesures sonomètriques, etc. Primer de tot, ja s'ha parlat, però els projectes de decisió ciutadana són aquells en els quals els ciutadans participen de forma parcial o global com a investigadors. És a dir, el paper és que ells participen realment com a investigadors, amateurs, i ajuden l'investigador a desenvolupar un projecte de ciència. Són possibles gràcies a que centenars o milers de persones participen en aquest tipus de projectes i alguns s'han publicat en revistes tan importants com Nature o Science. N'hi ha 4 graus de participació, és a dir, un projecte de ciutadana pot ser simplement un en el qual els ciutadans agafen dades i ja està. Seria el nivell més baix de participació, que es diu crowdsourcing. Un altre que es diu intel·ligència distribuïda, en el qual no només recullen les dades, sinó els interpreten. Per exemple, pot ser identificar estrelles, etc. Un altre en el qual, un nivell més alt, en què defineixen objectius de la recerca, com s'ha de plantejar, etc. I el nivell més alt de ciència ciutadana seria en el qual codissenyen amb l'investigador el projecte de ciència ciutadana, o directament el dissenyen els ciutadans i l'investigador simplement supervisa. Seria el nivell més alt, diguem, el nivell més alt, el 3, ciència participada i ciència col·laborativa. Però qualsevol d'aquestos seria ciència ciutadana. Llavors, també és important que els investigadors, un cop que tenen els resultats d'aquests projectes, se lo traslladen de nou als ciutadans que han participat i a la resta de la ciutadania. I que sigui una ciència en obert, tant les dades, perquè altres grups de recerca puguen treballar, i en codi obert. I sobretot han de tenir també un impacte social, socioambiental, aquest tipus de projectes. Ara us parlaré dels projectes que hem desenvolupat a nivell global. Un seria el projecte SAIRE, en el qual s'ha fet una sèrie de tallers per a veure com era la millor forma de fer aquest tipus de projectes de ciència ciutadana en termes de contaminació atmosfèrica. És a dir, com hem de comunicar els resultats, etc. Es feia una sèrie de tallers de cocreació. Un altre projecte és el projecte PASTA, que era sobre la mobilitat activa. Mobilitat activa és quan una persona, en lloc d'agafar el vehicle privat, agafa patinete, bicicleta, va caminant o va en transport públic. Sí, transport públic perquè tu de normal no tens el bus sota de casa ni te deixa en un punt que és just el punt on tu vols anar. Has de caminar, llavors tot això seria transport actiu. Un dels resultats nostres és que les persones que van en transport actiu pesen entre 2 i 4 quilos menys que una persona que fa el mateix trajecte de casa a la feina agafant transport privat. Altre projecte molt interessant de ciència ciutadana va ser aquest, que es diu XPEC, que és de l'ICFO, però nosaltres és global per participar, i consistia en posar en diversos punts de la ciutat, diverses parades, i amb un aparell, que es veu aquí en el mòbil, se posava en el mòbil, que el que feia era polaritzar la llum, tu agafaves el mòbil, i el que havies de fer és, amb el teu mòbil i la càmera del mòbil i aquest aparell, tu polaritzava la llum, pulsaves la càmera, i agafaves la llum en diverses, posicions. Llavors el que mesurava era una mesura indirecta de la llum dispersada per l'atmosfera, llavors si hi havia més contaminació et donava unes mesures i si hi havia menys contaminació et donava les mesures. Després tot això l'analitzaven els investigadors. Aquest seria, per exemple, un tipus de ciència ciutadana del nivell, per exemple, 1, perquè el ciutadà només recollia les dades, no les interpretava. Doncs ara passaré a explicar un dels projectes de l'Oficina de Ciència Ciutadana, que es basa a través del projecte Citizens, que feia una sèrie de sensors, feia una sèrie de mapes, i nosaltres amb aquests sensors el que vam fer és anar a una escola, l'escola Ernest Lluch,
explicar què era la contaminació, quins efectes tenia sobre la salut i que ells dissenyaren el seu projecte de gestió ciutadana. És a dir, feien grups de 3-4 persones i cada grup dissenyava el seu projecte. Per exemple, el projecte podria ser: hi ha més contaminació dins de l'escola o fora de l'escola? Hi ha més contaminació de casa a l'escola per aquesta via o per una altra via? O hi ha més contaminació entre setmana o al cap de setmana? I amb aquests dos resultats obtenien certes conclusions. Els donava tota la llibertat per a que els estudiants desenvoluparen el seu projecte com a investigadors. És a dir, de proposar tenien de proposar la hipòtesi, el disseny de l'experiment i nosaltres simplement ho supervisàvem, no fèiem res més. Ells analitzaven els resultats i després presentaven els resultats de forma pública en un centre cívic Urgell. Més o menys el tipus d'experiment que feien tenien l'aparell que anava amb un telèfon mòbil i amb una app. Obtenien una sèrie de conclusions i miraven a veure si la seva hipòtesi era correcta. Per acabar, obtenien un resultat, si està molt contaminat, des de molt baix contaminat fins a una contaminació molt elevada, són mesures més o menys aproximades. No són com els grans mesuradors de contaminació atmosfèrica, però donen una idea aproximada. Però amb això podem ells determinar si la seva hipòtesi era correcta. En l'última diapo us vull explicar que aquests tipus de projectes són molt incentivadors, molt engrescadors, la gent hi participa molt, ells estan molt entusiasmats, però també té una problemàtica. La problemàtica pot ser la manca de comunicació entre l'investigador i el grup, perquè l'investigador no pot estar cada dia amb el grup. També es pot crear falses expectatives, sobretot si els resultats surten de forma negativa o surten pel contrari del que ells pensen, perquè pot, per exemple, en el cas d'aquest, va fallar la tecnologia. És a dir, els aparells van fallar, i van fer tot el procés però van fallar. Llavors això també s'ha d'explicar que a vegades la tecnologia falla. No perquè sigui més cara, ha de funcionar, però també és una part de la ciència. I això, hi pot haver una manca de resultats, diguem, en aquest cas positius, però són projectes que serveixen molt per traslladar el coneixement. Ja està, moltes gràcies. La normativa ja nostra de protecció, les últimes que hi ha, tant en el pla director de la red de parques nacionales, ja va fent introduccions, ja va parlant de la conservació, de que en aquests espais naturals tots els elements que poden ser estranys com ràdios, que se la gent anava a megàfons, aquestes xaviers, no estaven permesos. S'intenta que vagis a escoltar realment la natura en el seu ambient. En el punt també està recollit, tot el que és el sobrevol, tot el tema de la circulació i tota la normativa que tenim d'aplicació és per intentar que tots els sorolls aquests que poden produir de trànsit de vehicles o els grups molt nombrosos, tot això té una regulació i es va distribuir per tal que no puguin disturbar el que és el funcionament de los recursos naturals. Aquests espais se dediquen a que evolucionin naturalment amb la mínima intervenció humana. Llavors, per què era tan important? Sempre tenien dintre dels espais, no pots fer serolls, no sé què, però realment sabien que el soroll molestava i fins ara que no hem tingut una denúncia per un concert que s'ha arreglat, és millor que ho dic per un concert, però no sé el pot ser més adient per anar a fer un concert, perquè era tan important per a la conservació, sempre parlàvem dels nivells dels estrès que produeixen els sorolls a los animals o a los cicles, perquè hi ha interferències. I ara comencem a veure els primers estudis que quantifiquen realment aquestes coses. Els estrès que se produeixen als ocells poden arribar a implicar una distorsió en el que és la germinació de les plantes, com si hi ha temps de vegetació, depèn de quines espècies afecta. És una cosa que sembla tan puntual, tot això pot arribar a ser bastant rellevant. És també molt important perquè nosaltres, en el nostre espai, que és un espai natural, que hi trobem molta gent que ve del publicar, perquè té diu que ve al Parc Nacional. El 80% de la població dels visitants que tenim al parc venen a estar tranquils, a escoltar la natura, a sortir del dia a dia i sortir una mica de l'estrès. Hi ha un altre percentatge que també ve a fer activitats esportives, o sigui que hi ha una demanda en aquests espais, però bàsicament perquè volen sortir de l'agònia que és diari de l'empresa, de tot això, i venen a escoltar. I després una altra cosa que com teníem tot tan regulat i tan prohibit i teníem una zona d'influència d'algunes poblacions a l'entorn que viuen de rentes indirectes i de l'espai, vam pensar que seria una manera també de que la població local tenir la nostra favor a donar-li una oportunitat de protegir l'espai
que de fet ja està protegit, o donar-li un tipus de certificació com és aquest de calma en un lloc protegit contra la qualitat, li donaria un segell distintiu referent a altres llocs turístics que hi ha entorn. I seria una de les maneres que podríem avançar. Penseu que també en tot Catalunya estava estudiat tot, i arribaves aquí al nord-oest com estem nosaltres, hi havia un forat en blanc i no s'havia fet gairebé res en el tema de contaminació. Se van preparar una sèrie de mesures en l'interior del parc. Un dels que més disturbava era el propi soroll de l'aigua. Nosaltres som un parc gairebé amb 400 estanys i aigua per tot arreu. Ja veureu que els nivells que hi ha de decibels són molt baixos, comparat amb 4 grups són normals, que no està... Però perquè veus a la neu i que hi haurà punts com són els centres termals o les ermites que tenim que també volen ser declarats llocs de tranquil·litat. Se va fer un procés de participació ciutadana típic, una preparació del procés, se va preparar el territori. Penseu que solament tenim 10.000 habitants, seran els números baixos, però per nosaltres són molt importants perquè havia gairebé de totes les entitats i gairebé tota la societat. Havia al mateix temps una pàgina web que potser arribar a altres pàgines web, per exemple, la participació i va tenir poca acollida. Realment, tots aquests tallers és on ha sortit la recollida d'idees per fer el pla i el pla d'acció. És el primer cop que no és un pla d'acció que se'n fica en un esborrany, sinó que ve les idees que hem recollit en el territori és quan el que elaborarem el pla d'acció, a banda de que potser quantitat tècniques. Aquest taller englobava també, perquè anàvem amb una certificació de qualitat lumínica de Starlight, però al mateix temps era un taller que jo ja els volia entrar que els estàvem enganyant, perquè venien a fer una feina perquè no servia per 4 coses. Ficàvem al dia la normativa de la Generalitat en quant a la protecció lumínica i acústica i anàvem per una altra banda per la certificació Starlight com a motiu. Veiem les propostes, de totes van 15 que eren relacionades al soroll, la lumínica va enlaçar molt tot el tema del soroll i aquestes són algunes de les propostes que van aparèixer. Hi ha una oportunitat també de les persones amb discapacitats o sí que de poder tenir una alternativa també per estar al parc, ell veu el parc d'una altra manera, anava a escoltar, que nosaltres no tenim molt integrat, els ocells i els temes de l'aigua, fer un tipus de rutes alternatives i també canviar aquest nivell tot el sistema de transport, si se pot fer un transport sostenible i al mateix implementar o intentar utilitzar les que no se van també no es va servir de coses que estem fent i que la gent desconeixia, perquè algunes no se van acceptar de les propostes perquè les estaven fent, per la qual també vam veure que tenien alguns fluxes de que la nostra informació no arribava correctament. I una altra que se nos passava la nostra hàbitat. Nosaltres no podíem regular el trànsit internacional per la carretera de la Vall d'Aran, amb la qual... Bon dia a tots, jo soc el Pere Artís i una mica us explicaré la figura que juga l'enginyeria acústica en aquest tipus de processos. Fins ara aquí tothom ha explicat experiències reals. La meva posició és diferent, jo explicaré una mica, reivindicaré la figura de l'expert acústic en aquest tipus de processos. Una miqueta, quan entenem que participem d'un repte d'aquest tipus, sempre hi haurà una part de mesurament acústic que en la majoria de casos entenem o imaginem serà en base a un telèfon mòbil o un altre aparell que no necessàriament ha de ser un tipus 1 o un tipus 2, per tant, cal assegurar que estem mesurant amb un equip que és suficientment bo o, si no és suficientment bo, poder determinar quins marges té pel que fa a la seva qualitat. També és important, si mesurem un esdeveniment acústic, que siguem conscients que el fet de mesurar estem afectant el camp acústic o bé també, en funció d'on tinguem aquest equip, estarem interferint el que volem mesurar realment. Sempre cal tenir en compte el que és el soroll de fons. S'ha vist abans l'exemple que explicaven els companys del Delta del Llobregat. Si volem mesurar una au, hem d'anar al tanto o no mesurar un avió, per exemple. I finalment també cal tenir en compte l'anàlisi de dades de tota aquesta recopilació. Per tal de posar diferents exemples que posen de relleu aquesta importància, us mostraré una recerca bastant recent que s'ha fet comparant diferents telèfons mòbils
entre ells quin mesurament de soroll fan. És una experiència que es va fer a una sala reverberant, es van col·locar 100 unitats de telèfon mòbil de diferents marques, 65 iOS i 35 Androids, diferents models i, evidentment, també diferents aplicacions que extreien els valors equivalents. I es van utilitzar fins a 4 nivells diferents de soroll. Es comparava el nivell que mesurava uns sonòmetres de tipus 1 amb el que mesuraven aquests telèfons mòbils. I es va veure que el nivell de referència, 27 dB, 50, 70, fins a 90, les lectures eren bastant variants en funció del model i en funció de l'aplicació. Per exemple, per sorolls de fons teníem una mitjana diferència de 5 decibels entre els telèfons i una desviació al voltant de 10. Si estàvem al voltant de valors més habituals entre 50 i 70 decibels, potser teníem una variació menor. Però, si estàvem mesurant 90 decibels, que és un valor habitual de contaminació acústica, doncs, per exemple, les variacions eren negatives. Hi havia una variació negativa. Això és degut a que els telèfons mòbils tenen uns filtres que penalitzen els nivells elevats. Com a exemple, només com a exemple. Un altre exemple, d'una altra recerca que el que pretenia era fer mapes de soroll amb telèfons mòbils per tal de complementar els mapes, diguem, estrictament mesurats segons la directiva. Es van fer experiments on tenies un sonòmetre tipus 1 a una mà i un mòbil a l'altra mà o a la butxaca. Doncs bé, si estava a la butxaca, aquest és el tipus 1 que el tens a la mà, en funció del temps, i aquest és el que està a la butxaca. O sigui, no pots comparar els valors, perquè a la butxaca tens molt fredament. D'acord? En canvi, si posaves els dos equips a la mà, realment estaven bastant ben correlats. Tot i així hi havia una diferència del voltant de 2 decibels. Altres problemes que ens podem trobar si volem fer servir aquest tipus de tecnologia. Que podem tenir estudis. Aquí pintem els espectres de dos esdeveniments, això és energia i freqüència. Estem intentant avaluar la contaminació acústica amb un telèfon d'un soroll de trànsit. Aquest seria l'espectre d'un soroll de trànsit i aquest seria l'espectre d'un soroll de trànsit quan algú parla. I ja veieu que és molt diferent, no? Això significa que hem de ser molt curosos a l'hora d'utilitzar aquestes dades. Després, com ja s'ha fet èmfasi en les presentacions anteriors, la figura del científic que està validant tot això. Arribant una mica a un exemple una mica simpàtic, si voleu, imaginem que un cop ja hem fet tots aquests procediments, anem a mesurar una activitat tranquil·la com pot ser aquesta, una platja paradisíaca, on mesurem el soroll que ens donen les ones contra el trencaones, no? I mesurem 95 decibels. Bé, què està passant, no? Està passant que tenim un avió per aquí. És a dir, cal que posem un enginyer en els nostres projectes. Per tant, ja per anar acabant, les funcions bàsiques que estimem que serien aquestes. És a dir, vetllar per una validesa de l'equip de mesura i per poder definir uns rangs on l'equip de mesura t'està donant uns valors adequats, que això vol dir unes toleràncies i unes incerteses, establir uns protocols per verificar aquests equips i per poder fer unes campanyes de mesures i finalment una validació de tots els mesuraments i un anàlisi estadístic de les mateixes dades. Doncs fins aquí. Volia explicar són justament aplicacions mòbils i l'ús de l'smartphone per fer activitats de socialització, de ciència, d'acord? Llavors, bé, sobretot pensant en les escoles, el jovent, els adolescents, que cada vegada més tots ells tenen telèfon mòbil, utilitzen les aplicacions mòbils com qui, bé, ho tenen molt a la mà. I a més que pràcticament tots disposen d'aquest dispositiu. I més quan hi ha molts desenvolupadors que estan fent moltes aplicacions. De fet, centrant-nos una mica en temes de soroll o d'acústica, d'acord? N'hi ha moltíssimes, aquí n'hi ha algunes d'elles. Jo, de fet, al meu mòbil tinc potser unes 20 aplicacions descarregades. Jo soc un friki de la tecnologia i l'acústica.
i algunes d'elles les hem estat utilitzant. De fet, ara us explicaré un cas d'una d'elles que vam utilitzar fa un parell d'anys, justament coincidint amb el Dia Internacional de Sensibilització contra el Soroll, però volia destacar, per exemple, dos d'elles, el Noise Capture i el YouTube, que són aplicacions que a més permeten referenciar, per exemple, la posició on s'ha fet la mesura o fins i tot un recorregut. Per aquí algú parlava del trajecte d'anar d'un lloc a un altre, doncs hi ha una aplicació que el que fa és anar mesurant contínuament i ens el situa, ens el posiciona, per tant, durant tot el recorregut sabem quins nivells hem anat tenint. D'acord? És simplement descarregar i anar provant, però n'hi ha moltíssimes aplicacions. Parlem d'una activitat en concret que vam fer justament pel Dia Internacional, com us dic. El que vam fer és, l'objectiu d'aquest dia és justament una diada per intentar sensibilitzar bàsicament a la població i per això aquesta activitat anava encaminada o focalitzada justament pel gruix de la ciutadania. No era una activitat per algun grup en concret, era per tothom. El que es va fer és intentar establir diferents tipus de mesures i intentar establir diferents tipus, entre cometes, de clients. Aquí anava adreçada. Per una part, administracions empreses, una part, escola i ciutadania. Evidentment, cadascú té els seus dispositius, els seus coneixements, i per tant el que es va crear són dues metodologies independents. La primera, administracions i empreses acostumen a tenir equips, recursos, tenen uns certs coneixements de com s'ha de fer el mesurament, d'acord? En canvi, escoles i ciutadania, sonòmetres no en tenen, en tot cas tindran sonòmetres de baix cost per anar fent proves, però vam provar d'oferir algun tipus d'aplicació que lligués molt bé amb el que nosaltres volíem fer. I es van crear tota una sèrie de guies o documents de com fer un mesurament. Jo discrepo una mica amb el Pere, em perdonaràs, d'acord? No és tant el fet que l'aplicació mòbil no sigui bona o no tingui una bona precisió, sinó jo diria que és més com fem la mesura, és a dir, com utilitzem aquest dispositiu que podem aconseguir uns valors més bons o menys bons. I per això es va acompanyar tota una sèrie de guies de criteris de com s'havia de fer aquest mesurament, de tenir en compte com havíem de fer aquest mesurament. Vam utilitzar l'aplicació Swatch, ara mateix és una llàstima però no està disponible. La vam escollir perquè justament la va desenvolupar l'Agència Europea de Medi Ambient i aquesta eina gratuïta el que permetia, més les dues plataformes, permetia una cosa interessant que era mesurar nivells amitjanats, que és el LAEQ, és un indicador que es l'utilitza per mesures de tipus ambiental, de soroll ambiental. I a més, aquesta aplicació ens referenciava el punt i ens l'associava a una tipologia de font de soroll que nosaltres li posàvem. I podíem incloure una percepció, és a dir, si ens ha agradat, si hi ha molt soroll, poc soroll, etc. D'acord? Per fer tot això i per arribar al màxim de públic es va generar tota una sèrie d'informació, imatge gràfica, vídeo promocional, promocions a xarxes socials, vam contactar empresa, amb premsa, escrita, ràdio i televisió, per intentar que justament el que nosaltres volíem organitzar arribés al màxim de població i al màxim d'entitats, ajuntaments. Ens van ajudar molt totes les empreses del sector, amb les quals tenim molt bona relació. Al final es van implicar 48 ajuntaments, 28 empreses del sector, 20 escoles, 200 municipis i bé, mitjançant les xarxes socials que vam crear un hashtag, es va fer difusió de l'esdeveniment. Finalment vam tenir, el que veieu aquí, més de 2.000 mesures, però vam tenir que fer una mica de neteja i al final ens vam quedar amb 1.832. És veritat que algunes mesures no eren correctes, es veia que eren aberrants, és a dir, no tenia gaire sentit per on havien mesurat i què havien mesurat el resultat que havien donat. Una de les avantatges és que l'Agència Europea de Medi Ambient coneixia els contactes. Aquestes mesures, com deia, anaven a parar al núvol i aquest núvol es podia visualitzar a posteriori.
Aquestes dades, a més, la pròpia Agència de Medi Ambient ens les va passar perquè nosaltres també les poguéssim cuinar, d'acord? I les vam estudiar tant des del punt de vista estadístic com des del punt de vista, podríem dir, geogràfic, no? Vam fer una fitxa, les mesures que eren reglades es van fer segons normativa i les altres mesures, doncs, bé, una mica seguint aquestes guies tècniques que vam elaborar, d'acord? I una mica aquesta és la distribució de dades que vam obtenir, força, evidentment hi ha una densitat molt més gran a tota la zona de Barcelona, més que res perquè hi ha més població i perquè tenim més contactes sobretot amb els ajuntaments que tenim al nostre voltant, però vam tenir una distribució territorial important. Vam fer, com us dic, una mica d'estudi estadístic respecte a les poblacions, distribució horària, es van fer moltes mesures al matí que a la tarda, d'acord? I bé, com a conclusió, que va servir com a prova pilot, realment va ser la primera vegada que vam utilitzar una aplicació mòbil per fer aquest tipus d'activitats, que després hem anat, va servir de prova per després organitzar altres activitats, una d'elles, com ha dit l'Anna, el Recordiers, per gravar sons, però després també altres activitats que hem preparat per a escoles. Doncs fins aquí la presentació.